de 8 empreses menorquines han signat un acord amb Injove per oferir descomptes als turistes que s'allotgin a l'alberg de Sabinyeta o a qualsevol altra instal·lació del Consell de Menorca, com la Casa de Colònies de Santa Olarieta o Estorretó. Activitats esportives, passejades a cavall, voltes amb caiac o entrades a espais culturals tenen preus de fins a un 40% més barats del que és habitual. Paral·lelament, el Departament de Joventut ha posat en marxa 5 paquets de la xarxa, Hostels Pacs, per reservar juntament amb l'allotjament a l'alberg de Sabinyeta. Menorca en bicicleta, Menorca en moto, Menorca a paddle surf i Menorca a cavall. Això permet que amb el preu ja de la reserva de l'allotjament també vingui incluït un servei addicional com esquí cap de dia. Per tant, s'ofereix un servei integral basat també en turisme i en conèixer una miqueta més la nostra illa a través dels seus serveis.